casa amb la mama i són els ingredients que tenim aquí mateix en la taula i aquí ho veieu al paper. Necessitem oli, sal, farina i levadura. I aigua. I aigua. I després el l'amassem i després el posem al forn. Al forn. A 180 graus. A 80 graus. 180? 180 graus i després tenim que esperar un ratet i el podem agafar del forn. I de temps del forn, quant de temps és? 45 minuts. 45 minuts. Això mateix. I el pa ja estarà fet? I el pa ja estarà fet, com aquí diu. Veus? I aquí diu les quantitats que podem fer servir. Sí. Doncs anem a fer-lo. Quan el tinguem ja enviarem una foto. Vale, perquè ja vam fer un i em va quedar molt bo. Molt bo. Adéu, bon dia. Adéu.